t'explico, Àlex. Sí? Explico. Tenim un peix, Paula. Tenim un peix i tenim per cada peix un espai per guardar-lo. Us el deixo? Jo ara us ho deixo. No es tria, toca el que toca, Guardeu-lo bé, que no es trenqui. Quina sort, que us toqui el que volíeu. Jo tinc d'aquests plats. Jo tinc d'aquests plats. Mira quina sort. I ara mireu què passa. Us en recordeu d'aquella cançó del Peix Peixet? Jo deixo aquí, No te'n recordes? Mira, la vaig una vegada. Diu: Peix peixet de la canya, peix peixet de la canya, el sabonet. I hem d'acabar tots a dins iguals. Us deixo un peix per cadascú. A veure qui està més ben assegut, que li deixo el peix. A veure qui serà. Tens més peixos o no? Tinc peixos per tots. Per tots els que es porten bé. El que jo volia. Mira quina sort. 2, 3... Peix peixet de la canya, peix peixet de la canya, sabonet. I ara farem així. L'agafarem i sense que ens caigui farem peix peixet de la canya, peix peixet de la canya, sabonet. I ara us ensenyo una cosa molt difícil que demana molta concentració. No la feu, us l'ensenyo primer. Peix peixet. Oh, pot passar això, no aguanto. De la canya, peix peixet de la canya, el sabonet. Heu vist que a mi també m'ha passat, que... Ei, vol dir que m'he de moure més a poc. Esteu preparats? Tothom dret, concentrat. Un moment, vinga, Vidal. 1, 2, 3. Peix peixet de la canya, peix peixet de la canya, el sabonet. A la cançó despistada. No passa res. Peix peixet de la canya, peix peixet de la canya, el sabonet. Molt bé, ens portem els pots aquí i els... Alguna se'n recorda com dius, Agafa tu, Molt bé. Jo també me'n recordo. Tu també te'n recordes? Jo també. Un moment, però tots de la... Molt bé. També sé. Jo també. Per on surt el Mira, jo crec... Ara ens fixarem... Mira, els ara pregunta. Per on surt el so? Fixem-nos-hi per veure per on surt. A veure, Paula. Una mica més. Molt bé. Ara jo. Tu també te'n recordes? Jo també. Canvieu de cançó, Canvieu de cançó una mica, va. Està ben rara aquesta cançó, la Chloe. Molt bé, molt bé. Vam estar una estona molt llarga el dia que va aparèixer aquest instrument per saber com sonava. Vidal, què ens va passar el primer dia amb aquest instrument? Que bufava. Que tots fèiem. Bufava. Què passa? I no hi havia manera, oi que no? Fins que vam aprendre com sonava. Sí, ara mira. I el Gerard va dir tu, i va descobrir com es feia el so. Esteu preparats? Us hem portat unes
unes titelles que un dia vam fer uns amics que es discutien, us en recordeu? Uns amics que es discutien, que deien que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no tota l'estona. Però ara és un poli. Ara no és un poli, mira-te'l bé! És un príncep! A veure... Un drac que obre la boca i que serà el que dirà que sí, i un príncep. Rei. No, que no té corona. Rei. És un príncep jovent. Mireu quines sabates que porta. Ala. Són botes. Que dirà, són botes, que dirà que no. El drac se'l voldrà menjar i dirà que sí, i el príncep li dirà que no. I qui guanya? El príncep. Us en recordeu qui guanya? El sí o el no? Els dos? Sí. Estem segurs? Sí. Doncs mira, vaig a dir que sí, que no, que no. Que sí, que sí. Que no, que no. Que sí, que sí. Que no, que no. Que sí, que sí. Ja ens esperem. Que sí, que no. Que sí. Que no, que sí. Que no. Que sí, no sense tocar. Que sí, que sí. Que no, que no. Que sí, que sí. Que sí, que sí. Que sí, que sí. Ja ens esperem. Comença ella. Que sí. Que sí. Que no, que no. Que sí. Que no, que no. Que sí. Que no, que no. Que sí, que sí. Que no, que no. Que sí, que sí. Que sí, que sí. Que no, que no. Que sí, que sí. Qui ha guanyat? El sí. El sí. 2 i 3. D'un en un, eh? Això què és, Vidal? Gerard, d'un en un. Natural. I què? Mecànic. Molt bé. Mecànic. Jaume, agafa el drac. És una màquina el drac? Doncs on va? És una màquina. Molt bé, a l'altre cantó. Hi ha una màquina aquí? La Paula n'agafen tots. No, i tu també. Si tu n'agafes dos, fa que els altres també n'agafin dos. Hem quedat que no. Molt bé, bravo! Hi ha alguna equivocació o està tot bé? Mireu.